Gràcies. Bé, això que comentava en Josep Capote és justament l'esperit, eh? És a dir, una ordenança no es pot modificar a través d'una moció i, per tant, el que pretenia aquesta ordenança, aquesta moció, és obrir de nou el debat de l'ordenança i crear-ne una. És a dir, que dels dos punts, no sé si heu valorat PSC el segon, que és la moratòria fins que aquesta ordenança s'hagi modificat, però en tot cas el primer punt és justament el que comentaves, Josep? És a dir, el que pretén és la fórmula que hem trobat per reobrir l'ordenança, reobrir el debat sobre l'ordenança vigent perquè no es pot modificar. D'altra banda, som conscients que hi poden haver matisos en totes aquestes reivindicacions nostres i que actualment, doncs, per l'aritmètica del ple, segurament el nostre punt de vista pur no és hegemònic a dins del ple. Però si obrim l'ordenança i entre tots els grups doncs, generem aquest període d'al·legacions, aquest debat, doncs potser podem trobar aquesta fórmula doncs, que satisfaci a els grups com perquè tirin endavant una nova ordenança. Llavors, en primer lloc, el PSC us volia demanar que ho revaloréssiu per aquest motiu, eh? Perquè el punt 1 justament el que pretén és això, és obrir-la.